Bueno, jo us vull recomanar aquest llibre que es diu Qui ha raptat el Languido, que va d'en Jerónimo Sertons i una seva amiga, que van que una planta que és, bueno, que és carnívora, que és de la seva família, pues, la secuestren i la van a buscar junts. I bueno, que al final ja la rescaten i ja està.